Benvinguts al Joaquim Mir. Dins l'oferta postobligatòria del Joaquim Mir tenim el que anomenem un PFI, un curs d'un programa de formació i inserció. S'adreça a l'alumnat major de 16 anys que no han graduat a l'ESO. D'aquesta manera se'ls incorpora encara a dins del sistema i es permet que es reenganxin, que no abandonin i poden accedir des d'aquest curs que fan, que dura un any, a un cicle formatiu de grau mitjà. Jo soc la Paula Pacho, soc tutora del PTT d'aquest any, un auxiliar en muntatge i manteniment d'equips informàtics. En aquest curs de 1.000 hores fan classes de formació general i classes de formació professional. Per una banda tenen anglès, català, castellà, etc. I també donen classes amb un professor tècnic especialitzat sobre el muntatge i manteniment d'equips informàtics, en el qual munten, desmunten, aprenen sobre l'ofici. A partir del segon trimestre fan 180 hores de pràctiques a algun centre educatiu o en una botiga d'informàtica. Us convidem a visitar la nostra pàgina web i conèixer el que aquest centre fa i us pot oferir. Moltes gràcies.